La mulletana Lorena Romero afronta aquest cap de setmana un nou objectiu. Ho farà amb un paper diferent del que està acostumada. En aquesta ocasió canviarà de seient i passarà a fer de copilot, passarà a ser pilot en el Rally de Costa Brava. Una nova experiència per la mulletana després d'haver-se proclamat campiona de la Copa Peugeot Ibèrica. Aquest és el cotxe des del qual Lorena Romero debutarà com a pilot. Acostumada a fer de copilot, aquesta vegada serà l'encarregada de portar el volant. Ho farà a la 20a edició del Rally Costa Brava històric a Palamós. La mulletana afronta la cursa amb un objectiu molt clar. Directament acabar, disfrutar i viure l'experiència de dintre d'aquest cotxe, de portar un Citroën Visa, no un GTI, que al final és un cotxe clàssic que no es veu normalment al carrer. Aquest cop Lorena Romero s'haurà d'habituar al nou rol i les tasques que du a terme normalment com a copilot aquest cop les farà la Marta Renú. La veritat que m'he deixat portar per la meva companya, la Marta, que és la meva copilot en aquesta ocasió i bueno, jo clar, sempre he estat amb les feines, les tasques de copi, no, de preparar-m'ho tot i la veritat que em deixaré portar, és a dir, jo només em fixaré en portar el volant i en fer-li cas, tot el que em digui. Fa 10 anys que la Marta va començar a fer-li de copilot al seu pare i té molta experiència en trams de regularitat. Una de les claus, les piles fonamentals d'un equip format per un copilot i un pilot és la comunicació i sobretot doncs, parlant en un mateix llenguatge. No? Llavors jo crec que la Lorena i jo, cap problema. L'equip, que té el suport d'Edu Motor Services, estarà dissabte a Palamós i participarà en la rua que començarà el passeig i posteriorment correrà en la categoria Rally Sprint.